Hola a totes i a tots. Aquest és l'últim capítol de la píndola d'educació afectiu-sexual que s'anomena Sexualitats i afectivitat igualitàries. En aquesta minisessió anem a veure quins serien els passos o els aspectes a ahondar o a tractar per a contribuir i per a establir aquests vincles i aquestes relacions afectivo-sexuals de manera saludable i igualitària. Comencem per un aspecte molt important, que és l'autoconeixement. Ho hem abordat en anteriors capítols, que el primer pas és conèixer-nos, conèixer el nostre cos, eliminar tot tipus de tabús. És important recabar informació veraç, fiable, i al fi i al cap que hi hagi una diversitat de pràctiques i que tot el món gaudisca, que és l'important. Com aplegar fins ahí? A través de la comunicació assertiva fonamental, el saber què ens agrada i què no i saber comunicar-ho a l'altra persona, perquè moltes vegades ens costa verbalitzar el que volem o el que esperem de l'altra persona i viceversa. Després, comentava, important el plaer mutu, l'empatia, el saber ficar-nos al costat de l'altra persona, en el lloc de l'altra persona, i saber que al fi i al cap la diversió és tant en la pròpia satisfacció com en la satisfacció d'aquesta persona en la que estem o que ens acompanya. Després, un altre aspecte important és l'afecte o la reciprocitat, el que hi hagi un feedback i el que hi hagi aquest espai que ens doni peu a dir si alguna cosa ens agrada o si en aquest moment vull parar, si no vull continuar, etc. Que hi hagi aquesta tranquil·litat per a ambdues parts que en qualsevol moment es pot parar o continuar. Al llarg de tots els capítols hem vist quines són les pràctiques que reprodueix la pornografia, que és la principal referència que tenim. Aleshores és important tindre també aquestes referències positives que ens ajudaran a contribuir a aquesta sexualitat i afectivitat igualitàries. Si teniu alguns exemples, com Maria Esclàpez, que sí que fa anàlisi real, perquè ella treballa en instituts, sobre relacions tant afectives com sexuals a través d'Ense Viure i també la podeu trobar en xarxes socials. També la Iona Ivanova parla molt sobre aquests temes tabús o aspectes que estan molt estereotipats o que hi ha molts mites que envolten la sexualitat. Després també ens trobem amb la Psychowoman, ella té un canal de YouTube en què parla obertament sobre temes de sexualitat i dels efectes perjudicials de la pornografia, etc. En general, si teniu qualsevol tipus de dubte, de consulta, que no sabeu com gestionar les vostres relacions afectives i sexuals, també podeu consultar aquestes altres referències que tenim. En general, l'important és rebre informació positiva i que ens ajudi a avançar, que en aquesta societat, moltes vegades en temes de sexualitat tenim desinformació i és important tindre alguns exemples com aquests, que hi haurà molts més, però a través d'estos us poden ajudar a facilitar-vos, us facilitaran el camí. Aleshores, el missatge final que vos llanço és que la sexualitat es gaudeix, no es pateix, i que és important tot el que comentava, que les dues persones estiguen contentes, que estiguen a gust i res més, a tombar tots els mites que ens envolten i tot tipus de desigualtats i a gaudir, que és el principal. Per a finalitzar, donar les gràcies a l'Ajuntament de Museros, als centres educatius que han col·laborat en aquest projecte, també a la Diputació de València pel seu finançament en aquests projectes tan necessaris i tan importants com és la coeducació i la igualtat, que al final és el nostre futur. I espero que, si haveu aplegat aquest capítol, de segur que teniu interès en seguir aprenent i espero que vos siga de molta utilitat. Moltíssimes gràcies. Fins la pròxima.